Un cop sospitem que aquesta lesió pot ser maligna, el primer que fem és fer una biòpsia i confirmar quina és la naturalesa d'aquest tumor, o sigui, li posem nom i cognom i a partir d'aquí actuem. Si el tumor és molt petit i el podem treure del tot des del principi, doncs el traiem i així també ja està. Clar, si és molt gran, moltes vegades, com hauríem de treure molt tros de teixit, el que fem és que primer confirmem i si realment la sospita es confirma i ens diuen que és un tumor cancerós amb nom i cognom, doncs llavors actuem i fem en una segona cirurgia o intentem treure tot. Inclús a vegades necessitem una tercera cirurgia per fer la reconstrucció del defecte que hagi quedat després de l'extracció del tumor. La tassa d'èxit depèn una miqueta del tipus de tumor. De la majoria de tumors que tenim a la parpella, que són carcinomes basocel·lulares, si realment aquests tumors els treus completament i treus teixit sa del voltant, l'èxit és molt alt. La probabilitat que torni a sortir, la veritat, és molt baixa. Hi ha altres tumors que són una miqueta més agressius, com el carcinoma escamós, que aquest també, si aconsegueixes treure els marges sans, és només probable que no torni a sortir, però s'ha de vigilar una miqueta més.